Per altra banda, la municipalització de la residència, que d'avui ja era en mans municipals. Perdona, és que no... Sí, però no acaba de sonar ja. Sí, és com... Jo poso dues, bueno, és que jo sona poso una... alarmes també. Quan... Sona una vegada i al cap de 3 minuts sona l'altra i després sonarà la de Sant Francesc. Municipalització dels campanars. Vale? Ho esteu sentit? Doncs és això. No hi ha forma de sincronitzar-les. O... Explica'ns una cosa, Núria, com pot ser que Sant Cugat sigui una de les ciutats que la CUP té possibilitats de governar i estigui ple de convergents? Us fa ràbia, eh? No podeu, eh? És que no hi ha res més difícil que ser de la CUP i de Sant Cugat, eh? Ell era... Jo soc Tip, Coll. Coll. No, ell és Coll, Coll. Jo soc el Tip. Por favor, por favor. Em dic Roser Alegre i soc candidata de Fem Manresa a Manresa. Vols que pugui? No. Bueno, és que quedarà molt hippie, no? Si t'asseus a... Sí, bastant. El partit ho queda davant. T'arrepenteixes d'haver dit que sigui la CUP? Per suposat. Òbviament. Com és que he acceptat? No ho sé, encara. No em preguntis això, cabron. No, vaig anar a Suïssa i l'Anna Gabriel em va dir això no es pot escollir. I vaig dir, vale, d'acord. Pues vale. Ara et digues una mica la veritat. Estàs una mica cagada per ser cap de llista? Absolutament. No m'agrada gens l'exposició pública i és una miqueta difícil. Però també fa molta il·lusió que hagin confiat en mi. És que el David no sap dir que no a ningú. La intenció és, i el que estem intentant de construir totes juntes, és tenir una candidatura molt més àmplia i plural, que assumi tot el conjunt d'esquerres realment transformadores de la ciutat, i amb una aposta clara que si no és guanyar l'Ajuntament, si més no és tenir prou força a l'oposició com perquè el canvi i la transformació social sigui possible. El projecte és un projecte molt col·lectiu, vale? Que hi ha gent de totes les edats, de totes les procedències, és una candidatura així cremallera d'home-dona, home-dona, que l'encapçala una dona i l'acaba amb una dona. A vegades ens passa que entrem i el policia local de torno demana la identificació per entrar i dius no, no, és que sóc la regidora, hola, bon dia. Hola, sóc l'Albert Canyelles, sóc de Corbera i Llobregat. Ets patriota de Corbera, no? Per lo que... S'ha notat? Fascista, què dice usted? Agua líquida, hielo puro. Els calçots de Corbera també se'n fan i també hi ha certs pagesos uns horts que fan bons calçots a Corbera també, eh? Per, bueno, és una... És una... No sé. Una ceba molt preuada, no? Una ceba molt preuada, molt vellenca. I no ens convenceria un canvi de bandera, sinó que parlem de la creació d'una república per tombar un règim que s'ha construït a sobre d'una sèrie de forces, perdó. El municipalisme entès com la creació de comunitat autoorganitzada que desbordi els cicles municipals. El municipalisme entès com la creació d'estructures de resistència contra l'ofensiva liberal, econòmica, o el municipalisme entès com aquell espai, no?, que posa la gent al centre, els veïns i les veïnes que prenguin les seves pròpies decisions, és aplicable a qualsevol escala humana. En pobles petits ens coneixem més totes i posem en pràctica un tipus, no?, d'iniciatives polítiques i en llocs més grans doncs ens adaptem. Nosaltres entenem que hem de muntar sobiranies i espais de participació perquè la gent pugui donar la seva veu i eixamplar la base, que és el nostre objectiu. És molt d'esquerra republicana, no? Oi que ha quedat molt? Eixamplar la base. Oi que ha quedat molt d'esquerra? Sí, no. Digue-m'ho a mi, atreveix-te. Atreveix-te. I ara digue-li la càmera. Atreveix-te. Atreveix-te. Vota la candidatura d'Unitat Popular. Vota CUP.